Bona nit a tothom. Alcalde de Puigcerdà, doctor Ibars, regidors, professors, alumnes d'aquí Puigcerdà, amigues i amics, bona nit a tothom i benvinguts en aquesta conferència col·loqui d'orientació universitària. Des de l'AUCER, des de l'Associació Universitària de Cerdanya, ens havíem plantejat moltes vegades poder fer una sessió d'aquestes i sempre l'anàvem posposant, però ara ens vam proposar una excusa perfecta, Blanquerna i La Salle, d'organitzar aquesta sessió d'orientació universitària. Com sabeu, l'associació universitària fa 15 anys que col·labora amb la pròpia Universitat Ramon Llull i també amb Blanquerna i amb La Salle amb els cursos que organitzem durant l'estiu aquí a Puigcerdà. Per nosaltres, des de l'associació, sempre ha sigut molt important l'orientació universitària perquè la tria dels estudis universitaris, tant pels alumnes com per les seves famílies, quan s'acosta al primer i al segon de batxillerat, evidentment no és una cosa senzilla de triar en molts casos. Sabeu que l'AUCER i juntament amb l'Ajuntament de Puigcerdà valorem els estudiants de Cerdanya. Per 12a vegada hem convocat el Premi AUCER Vila de Puigcerdà amb una dotació de 1.500 euros al millor estudiant de la comarca. Molts dels alumnes que esteu aquí o alguns dels que han presentat aquest matí els projectes de batxillerat de recerca poden ser uns dels que guanyin aquests 1.500 euros i, evidentment, amb la col·laboració de l'Ajuntament i de la pròpia associació, amb els nostres petits estalvis, podem convocar ja per 12a vegada el Premi AUCER Vila de Puigcerdà. I parlant d'aquest tema, quan li vam proposant a l'alcalde que faríem aquesta sessió universitària, va ser el primer interessat en poder-nos acompanyar aquesta nit aquí. Per tant, hem volgut que sigui l'alcalde, el que li agraïm una vegada més que l'Ajuntament col·labori amb tots els actes que fem del món universitari a Puigcerdà, a la Cerdanya, sigui vostè qui d'alguna manera obri la sessió aquesta nit. Té la paraula. Moltes gràcies. Molt bon vespre a tothom, president de l'Associació Universitària de Cerdanya, doctor Ibars, regidora d'Ensenyament, amigues i amics, gent de l'AUCER. Gràcies per acompanyar-nos en un dia que, des del punt de vista del públic, sobretot a qui avui ens dirigim, ha estat una jornada important. Hem començat aquest matí precisament en aquesta mateixa sala fent les 7enes jornades Invejove. Jo les coneixo ja des de fa uns quants anys, les he vingut a cloure, de fet, i jo crec que la sensació que n'hem tret els que hem vingut és que tenim un bon planter, cosa que és important, i més quan estem parlant d'escollir estudis universitaris com és el que fem avui, perquè sobretot a qui ens dirigim, el nostre públic objectiu és sobretot precisament aquests estudiants que aquest matí, els estudiants de primer i de segon de batxillerat, ens acompanyàveu en aquesta sala, alguns dels quals veig cares que hem vist aquest matí. Per tant, gràcies per venir. Fem un format avui una mica diferent, si em permeteu l'expressió, del que estem acostumats en les conferències de l'AUCER. Les conferències de l'AUCER que fem habitualment, a part de la Universitat d'Estiu, anem tractant diferents temàtiques al llarg de l'any, temàtiques diferents, també d'actualitat. Avui fem un format una mica nou, que és una conferència, però després també una part més pràctica, si en volem dir així, d'orientació universitària. I ho fem també de la mà d'una universitat amb la que col·laborem des de fa molts anys. Amb la Universitat Ramon Llull, amb l'Associació Universitària de Cerdanya, amb l'AUCER, amb La Salle i el propi Ajuntament, es va iniciar fa uns anys el que en podríem denominar l'aventura de portar i de fer una universitat d'estiu aquí a casa nostra, aquí a Puigcerdà, que amb el temps ha anat creixent i que ara ja no és només una universitat d'estiu, sinó que és una universitat tot l'any. La prova és l'acte que fem avui o el que fèiem en aquesta mateixa sala la setmana passada amb el senyor Gaspar Hernández amb la seva conferència, com deia, ara fa tot just una setmana. Per tant, contents que sigui la Universitat Ramon Llull la que avui ens acompanyi. La Universitat Ramon Llull, a més, aquest any tindrà bàsicament seus a Barcelona i a Puigcerdà. Jo crec que això és un reconeixement de dues coses. Primera, una col·laboració estreta entre l'AUCER i les institucions d'aquí de casa nostra i el propi Ajuntament i la universitat. Però, en segon lloc, també un reconeixement de que, en certa manera, alguna cosa deurem haver fet bé si la pròpia universitat ha decidit que un dels centres i un dels llocs que ha de primar com a universitat d'estiu sigui precisament la de Puigcerdà. Voldria agrair al doctor Andreu Ibars, director general de Blanquerna, que avui ens acompanyi per pronunciar aquesta conferència, Escolliu estudis universitaris al segle XXI, com es pot orientar els fills. Ell que és doctor de la Facultat de Psicologia, Ciències de l'Educació i de l'Esport de Blanquerna i, com li agrada recordar també, no només això, sinó mestre de Blanquerna, que vol dir alguna cosa més. També ens acompanya l'Isabel Pérez, vicedegana del Grau de Qualitat i Comunicació de Blanquerna, i el Jaume Vella, professor d'Enginyeria a La Salle. De fet, quan parlem de la Ramon Llull, la Ramon Llull és una universitat en aquest sentit singular, no? Perquè les universitats totes tenen una estructura molt similar i potser la Llull, més que una universitat, és quelcom més que una universitat, és una federació de centres
o una universitat federada, de l'IQS, l'Institut Químic de Sarrià, d'ESADE, d'Enginyeria i Arquitectura La Salle, de Blanquerna, de la Fundació Pere Tarrés. Avui tindrem una mostra de dos dels seus centres més importants, de Blanquerna, de les seves tres facultats, de la Facultat de Comunicació, de la Facultat de Ciències de la Salut i de la Facultat de Psicologia, Ciències de l'Educació i de l'Esport, i ens parlaran de les seves titulacions, de les 14 titulacions que ofereixen actualment, dels 14 graus, algunes de novedoses, com per exemple el títol de farmàcia. Fins ara només hi havia una universitat a Catalunya que oferís la titulació de farmàcia, concretament la Universitat de Barcelona, i també tindrem un altre centre important d'aquesta universitat, La Salle, on es fa eminentment enginyeria i arquitectura i enginyeria amb totes les seves branques, excepte la industrial que es fa a l'Institut Químic de Sarrià, totes les branques de l'enginyeria, telecomunicacions, informàtica, etc. Una universitat que, com sabeu, jo m'agrada recordar-ho perquè és un lema que a nosaltres ens agrada molt aquí a Puigcerdà, ser i saber, aquest és el lema de la Ramon Llull, perquè és important coneixements, però també són importants les actituds i la manera d'afrontar les coses. Avui en parlàvem precisament en ocasió d'aquestes jornades INVE Jove, i els hi recordava als estudiants que ens acompanyaven que estem en un moment, en una societat complexa, cada vegada més competitiva, cada vegada més exigent, on cada vegada la formació és més important. Avui dia no n'hi ha prou en formar-se, sinó que es demana titulacions universitàries, es demana aprenentatge d'idiomes, es demana domini de les noves tecnologies, fins i tot es demana un màster, això que abans era tan poc habitual que la gent tingués un màster, i a dia d'avui que tanta gent el fa i tan necessari, es demana sortir fora, això és important. Jo també ho remarco sempre, el fet de poder participar en un programa Erasmus, de conèixer món, de formar-se i de conèixer altres indrets formatius i de recerca. I els explicava també avui als joves en aquest matí que estaven en una etapa important, una etapa vital important de les seves vides, on hauran de prendre una decisió que segurament els marcarà de cares al futur i el que serà la seva vida, per tant un moment crucial. Jo els hi recordava que a vegades el futur professional pot anar d'una dècima, perquè la decisió que prenguin i l'esforç que facin avui els revertirà pels anys futurs, i sobretot els hi remarcava una cosa molt important, que depèn només d'ells, perquè al final, perquè l'ensenyament funcioni, aquí s'han d'alinear moltes coses, s'ha d'alinear les administracions públiques, ens hem d'alinear als centres educatius, tant els centres públics com els centres privats, s'ha d'alinear el professorat, s'ha d'alinear les famílies, aquí la unitat familiar hi té un rol i un paper importantíssim i preeminent, i per descomptat també s'han d'alinear els alumnes, però sobretot, en definitiva, nosaltres creem l'eina, tots plegats hi posem l'entorn, però al final el resultat només depèn de l'esforç individual de cadascú, i per tant això és important remarcar-ho. El que fareu en el futur, i en això sí que em dirigeixo explícitament als alumnes que avui ens acompanyeu, us ho deia aquest matí, depèn només de vosaltres, i per tant és molt important encertar-la ara amb la decisió que prengueu, deixar-se aconsellar i deixar-se escoltar. Jo recordo quan tenia la vostra edat i em plantejava quins estudis faria, que tenia la idea de pensar no, jo ja m'ho decidiré sol i ja faré el que voldré, i en el fons el temps t'ensenya que tenir una convicció i un pensament profund del que un vol fer és molt important, però que a vegades parar l'orella i deixar-se aconsellar i deixar-se escoltar per l'entorn més proper, per la unitat familiar o per la comunitat educativa o pel professorat, també és important. Per tant, com deia, encertar-la és important, vosaltres hi teniu una decisió fonamental aquí a prendre, i les famílies també, perquè en aquest sentit les famílies heu de ser sobretot un acompanyament dels vostres fills i de les vostres filles. Recordava també aquest matí que estem en un país amb un 26% d'atur, les dades de l'EPA de l'enquesta de població activa que es van publicar les darreres, les del quart trimestre del 2013, donaven un 26 i escaig % d'atur en el conjunt de l'estat espanyol, però una xifra que és la més esgarrifosa de tota la Unió Europea, gairebé un 50% d'atur juvenil. Un de cada dos dels nostres joves en aquests moments estan a l'atur. Això ens ha de servir per posar en valor la formació, l'aprenentatge, això que ara en diem l'R+D+I, la recerca més el desenvolupament més la innovació, i que sobretot, com deia també aquest matí, és una qüestió de coneixements i de preparar-se, però també és una qüestió d'actituds, d'esforç, de tenacitat, de sobreposar-se, de no tenir por a l'error. Jo en aquest matí també els hi remarcava molt als alumnes, fent servir una expressió molt col·loquial, els hi deia només trenca plats el qui em frega, i com que estàvem en unes jornades de recerca, comentava que si la recerca ha avançat en el nostre món, principalment no ha estat a base d'èxit, sinó a base d'errors. I error rere error, al final hem arribat a un resultat positiu,
i estem on estem. Per tant, en aquest sentit, no tenir por a les coses, afrontar la decisió que ara vindrà amb convicció, ser emprenedor i ser decidit en aquest sentit, repeteixo, no tenir por al fracàs, el fracàs d'avui és la llavor de l'èxit de demà i sobretot això, remarcar que al final la decisió és vostra, el futur és vostre, depèn només de vosaltres i al voltant teniu tot un entorn, com deia, començant des de les administracions públiques i els centres educatius fins al vostre entorn més proper, la unitat familiar, que us hi pot ajudar, que us pot orientar i que també està bé que en aquests moments coneixeu la diferent oferta educativa que tenim a casa nostra. Jo crec que a Catalunya tenim unes universitats i uns centres de recerca potents, i això s'ha de posar en valor. En molts àmbits excel·lim en recerca, avui mateix ho comentàvem, en l'àmbit de la recerca biomèdica, en ocasió de que avui fèiem una conferència de recerca biomèdica. Catalunya és un dels llocs punters a nivell mundial i per tant tenim una oferta educativa potent a casa nostra que és bo que la coneixem. Reitero, agraeixo a la Universitat Ramon Llull que avui ens hagi volgut acompanyar aquí a casa nostra, que també és la vostra, perquè com deia tenim una relació de fa molts anys amb vosaltres, i a l'Associació Universitària de Cerdanya en aquest nou format, que en definitiva el que volíem avui era portar pares i mares i alumnes en aquesta sala, perquè si us podem ajudar amb alguna cosa a l'hora d'orientar-vos de cara al vostre futur professional i al vostre futur formatiu, aquesta xerrada d'avui estarà més que per ben invertida. Moltes gràcies. Gràcies, alcalde, per les seves paraules i sense gaire més dilació passarem la paraula al doctor Andreu Ibars, el qual l'ha presentat més professionalment l'alcalde, però sí deixeu-me dir que ell és pare de 3 fills, 2 dels quals ja han passat per les universitats, per tant pot explicar-nos o posar-nos una mica en els 2 costats del riu en aquest cas. El doctor Ibars, una de les coses que diu ell és que l'èxit en els estudis només s'aconsegueix amb la motivació. També diu que s'arriba a la universitat actualment tal vegada amb menys coneixements, però sobretot amb un domini de les capacitats digitals i amb molta més creativitat. Jo aquest dematí també he estat a la presentació dels projectes i realment m'heu fet enveja de les eines que teniu que fa 25 anys nosaltres no teníem. Per tant, la presentació dels projectes i les eines que heu utilitzat realment fan patxoca. També diu el doctor Ibars que l'alumnat, és a dir, vosaltres, heu de tenir clar que només amb el treball i l'esforç es pot construir un futur. Dit això, us passem la paraula perquè ens dicteu la conferència d'avui. Gràcies. Senyor alcalde, senyora regidora, senyor president de l'associació. Funciona? Sí? Sí? Moltes gràcies per aquesta invitació. Moltes gràcies per aquesta invitació. La veritat és que la xerrada d'aquest vespre inicialment estava pensada sobretot, preferentment per pares, però veig aquí molts rostres d'estudiants, de joves, i m'adaptaré, cap problema. Canvio de micro? Cap problema. Crec que era millor. Gràcies. He agraït a les autoritats la seva presentació i la seva presència. Deia que aquesta conferència inicialment estava pensada sobretot per pares, però veient els participants m'hi adaptaré perfectament també al tema, per tant, d'aquest rostre més juvenil, i insistiria en aquest format de 2 moments. Per tant, d'alguns temes passaré de puntetes o una mica ràpidament, perquè després tindríem temps de fer preguntes i una mica de col·loqui. Faré l'exposició en 3 moments. La majoria que en un moment determinat, però sobretot avui, hem pensat en escollir una carrera universitària, i crec que molts dels joves d'aquí presents em donaran la raó, també els pares, viuen aquesta situació com una situació complexa, difícil. Doncs la primera part de la conferència intentarà esbrinar per què avui, objectivament, és més complex triar una carrera i triar una universitat. Primera part. La segona part intentarà centrar com, a través de quins criteris, tant els futurs estudiants universitaris com també els pares, podríem pensar una criteriologia, uns elements per fer un discerniment, una reflexió que ens orienti correctament cap a aquesta elecció.
Es pot fer de moltes maneres, però potser hi ha una manera més ordenada, més endreçada, amb uns criteris més actuals del segle XXI. Aquesta serà la segona part. I finalment hi haurà una tercera part on insistiré en que no s'acaba tot en l'elecció d'uns estudis, d'un grau, sinó que hi ha una segona elecció tan o més important que la primera. No us l'anticipo, l'anticiparé en la tercera part. Quan un jove es pregunta sobre quins estudis, és una pregunta legítima, és una pregunta important. Segurament és la decisió més important fins a aquell moment en la seva vida. Si agafem el perfil propi d'un estudiant de segon de batxillerat, és evident que hi ha pres decisions, però la decisió de mirar el futur professional, triar una carrera, podríem dir que en la majoria dels casos està davant de la decisió més important. Per tant, una decisió legítima, important, que certament altres generacions ja han fet, però que avui es presenta com quelcom molt complex i haurem de veure el per què. Certament, escollir una carrera és una decisió rellevant, no és una decisió tancada, però sí que és evident que és important si s'encerta tot l'element positiu que aporta i si no encertes, és evident que en aquesta societat que constantment està canviant, en aquesta societat que és del coneixement, és evident que es pot reconduir aquesta opció, aquesta elecció, però és evident que si encertem a la primera, millor. Per tant, el que voldria presentar en aquest moment és aquesta dificultat, aquesta complexitat que presenta l'elecció d'una carrera universitària d'uns estudis. Els joves, les persones que volen escollir una carrera universitària, un grau, estan en una fase de la vida que podríem dir d'una transició. Una transició que normalment els joves ja s'han acostumat a altres transicions. Els joves han passat, per exemple, per simplificar, una transició de la primària a secundària. Això en alguns casos ha significat canviar d'escola, en altres no. De la secundària obligatòria al batxillerat. S'ha fet la transició de la infància a la preadolescència, adolescència. Però alerta, aquesta és una transició molt important, perquè significarà canvi d'escenaris, canvi de persones, vinculació al rol professional, vinculació al projecte de vida. Per tant, dir que estem simplement vivint una elecció d'una carrera, en el fons, és empobrir aquest fet. La universitat, el pas cap a la universitat, significa un procés de transició molt important en la persona, que d'alguna manera no dura uns mesos. Podríem dir que pot començar cap al final del quart de la secundària obligatòria o primer de batxillerat, si volen, però que en cap cas, aquesta transició, en cap cas, acaba quan un diu jo vull fer psicologia, jo vull fer farmàcia. No, no, no. Aquesta transició, els experts que han estudiat aquest tema, diuen que acaba pràcticament quan un està consolidat fent segon d'universitat. Perquè passen moltes coses. Per exemple, passa que el 19% dels universitaris de l'estat espanyol, dels estudiants de primer, abandonen. Abandonen, o sigui, l'abandonament a primer és un element molt important. Per tant, vol dir que no podem confirmar que el procés acaba simplement en l'elecció. Hem de veure si aquesta elecció, quan fas el primer curs d'universitat, vas confirmant, vas consolidant que és la que realment jo volia. I en aquest context voldria fer un subratllat del relleu de la importància que tenen els pares. L'última enquesta que va fer la Generalitat de Catalunya, el Departament d'Ensenyament, amb una mostra de 5.000 estudiants que havien fet el procés des del batxillerat a la universitat, aquests 5.000 estudiants catalans van dir que el primer prescriptor en la seva orientació, per davant dels orientadors propis i tutors de les escoles, per davant dels webs de les universitats, per davant de les sessions informatives dels centres, eren els pares. Per tant, els pares continuen sent en aquesta edat, que potser ja no és l'edat aquella típica de més de l'adolescència, on els joves es distancien una mica dels pares,
continuen sent prescriptors molt importants reconeguts pels propis fills de cara a aquesta opció. Per tant, és important doncs que els fills tinguin instruments i que els pares també puguem tenir alguns elements d'orientació per afavorir una bona transició en aquesta època i en aquest fet. Anem per al tema de la complexitat. La complexitat d'aquesta elecció té molt a veure amb 4 canvis, que jo els dibuixaré molt ràpidament perquè després els podem recuperar. Ha canviat molt la universitat, ha canviat molt el món professional, ha canviat molt el context sociocultural i heu canviat molt els joves d'avui, les característiques, les formes de fer, els estils, no són els d'abans. I si sumem tots aquests canvis, fan que avui en dia escollir una carrera universitària comporti un plus de dificultat o un plus de complexitat. Aniré ràpid en aquesta part. Anem amb la complexitat derivada dels canvis de la universitat. Molts logos. El primer motiu d'aquesta complexitat, d'aquests canvis de la universitat, és que encara estem molt pròxims d'un canvi que s'ha dit al procés de Bolonya. Bolonya, aquí no es tracta d'explicar en quin sentit què volia ser Bolonya, quines aplicacions o quines conseqüències. Però Bolonya, que és un pla que encara és relativament recent, ha afavorit que la gent, tant pares, gent gran, mestres, de vegades tutors, però també els joves, es facin preguntes. Preguntes que són relativament recents. Escolta'm, jo he sentit que ara allò que era la enginyeria superior abans de 5 anys i la enginyeria tècnica de 3 anys, ara funciona d'una altra manera. Abans sabia que això de magisteri eren 3 anys, ara són 4, això dels graus. Escolta'm, què són els crèdits ECTS? I com funciona això d'un màster i d'un postgrau, del postgrau un màster universitari, un títol propi? O altres preguntes. Una persona avui en dia es pot doctorar en infermeria? Abans hi teníem una diplomatura. Per tant, Bolonya ha generat moltes preguntes que es formulen els joves, que es formulen els tutors, els orientadors i els pares. Estem en un procés encara que és relativament jove i per tant hi ha un primer element que diria distorsiona una mica, que pot d'alguna manera fer una situació més complexa, que és aquest fet, però no és l'únic. El segon tema, també en el context del canvi de les universitats, és el nombre d'universitats. A Espanya, aquest curs, tenim 82 universitats, no és una xifra petita. D'aquestes, 50 són públiques, 32 són privades. Però si és que mirem no només per el nom de la universitat, sinó pels campus, resulta que a Espanya tenim 236 campus. I el nombre, la xifra de l'oferta de graus, de màsters o de doctorats, mirin, es poden fixar, superen, en el cas 2.500 graus o 1.700 doctorats, són unes xifres que realment et desituen una mica i per tant això afavoreix aquesta complexitat, aquesta dificultat. Si les xifres les mirem a Catalunya, Catalunya té 12 universitats, té més de 35 campus, el curs passat es van oferir 502 graus, i aquí teniu també una mica aquesta dificultat, aquest ventall. Ens pot passar igual que quan anem a un restaurant, perdó per l'expressió o la comparació, però quan ens dona una carta molt àmplia, necessites una estona per dir el que vull és això. Doncs aquest pluralisme, que és bo, perquè això afavoreix que cada universitat d'alguna manera vagi consolidant la seva fesomia, el seu estil, és molt important això perquè nosaltres som diferents, les persones són diferents, per tant la diversitat és bona, però sí que en un primer moment, quan t'arriba tota la informació, et pot deixar una mica fora de joc. Canvi de procés de Bolonya, nombre d'universitats, però és que també un altre factor que afavoreix aquesta complexitat és la tipologia d'universitats. Tenim universitats presencials, no presencials, públiques i privades, dins de les privades algunes que són lucratives, altres que no són lucratives, algunes també que són universitats públiques però tenen centres adscrits privats, tenim fórmules universitàries de governança mixta, per tant tenim un ventall de possibilitats. Fins i tot això queda molt recollit també amb el tema dels costos.
Si mirem, per exemple, la universitat pública espanyola, en realitat, es diferencia més econòmicament que la majoria de les universitats privades. Si vostès, quan trien una opció de la universitat pública, es fixen molt en el tema del cost, de l'economia, pensin, per exemple, que en aquest moment, a Galícia, a una universitat pública de Galícia, el crèdit costa 11 euros, mentre que si triem una universitat a Catalunya, la mitjana, el crèdit en una universitat pública costa 33,52 euros. Això tenint en compte que a la universitat pública l'estudiant està pagant només el 20% del cost real, la resta la paguem entre tots. No és el cas així de la universitat privada perquè l'administració no passa cap euro i tot s'ha d'abonar, tot el cost de l'ensenyament han de ser les famílies o el propi estudiant. Per tant, això també afavoreix una certa complexitat. I l'últim punt que voldria posar sobre la taula, nombre d'estudiants. Catalunya té 225.000 estudiants fent xifres rodones universitaris, estat espanyol 1.450.000. Fa uns anys, i els més grans ho recordaran, anar a la universitat era vivenciat per les persones com un privilegi. I aquest privilegi, perquè veies que molts no hi arribaven, donava un cert plus, donava una certa empenta, una certa motivació especial. Avui molts joves veuen que la majoria dels seus amics també van a la universitat i la universitat s'ha tornat una cosa relativament normal a l'estat espanyol i a Catalunya. Això és bo, però alerta, això no és bo si el fet d'aquesta normalitat fa perdre pistonada, fa perdre l'oportunitat magnífica que té el jove d'explotar al màxim aquest moment de la universitat. La universitat és un moment en el jove l'ha d'aprofitar al 1000 per 1000 i si pogués ser al 2000 per 1000. Però que potser aquesta normalitat de que molta gent arriba a la universitat pot d'alguna manera fabricar aquest imaginari o pot ajudar a aquest imaginari de normalitat i baixem tots una mica aquesta pistonada. Canvis, també en un altre àmbit, en l'àmbit professional, en l'àmbit empresarial. Aquí una gràfica que val la pena que la recordem. Mirin, aquest seria l'esquema, el dibuix típic d'Europa. Europa, l'Europa dels 27, té aquesta figura amb un perfil d'un 48% de la població que té estudis de batxillerat o d'FP. Per tant, hi ha una gran quantitat de la població que té aquests estudis intermitjos. Té només un 29,5% estudis superiors i té una franja petita, 22% d'estudis, diguéssim, obligatoris. Què ens passa a nosaltres? Si mirem el que seria el mateix dibuix, la figura geomètrica queda diferent. Nosaltres què ens passa? Tenim els extrems augmentats. Tenim molta població que pràcticament només es queda amb la secundària obligatòria i tenim molta més població que la majoria dels països europeus que acaben la universitat. I en canvi tenim poca gent que tingui una molt bona formació professional. Això està creant, suposo que ho han vist i ho han llegit o en segueixen pels diaris, una dificultat d'encaix entre les necessitats del mercat, l'oferta del mercat i el que pot cadascun de les persones oferir amb els seus estudis. Tenim un petit desencaix en aquest sentit. Bé, el món professional està canviant, el món professional ha evolucionat, qualsevol professió, pensin periodisme, pensin infermeria, qualsevol professió ha canviat molt, s'ha evolucionat molt. Cada professió s'ha tornat molt més competitiva. Cada professió li costa molt imaginar-se com serà el perfil professional d'aquí a 10 anys. I en aquest sentit és important entendre que actualment les empreses, també les organitzacions, són conscients de tota aquesta realitat i d'alguna manera el que estan demanant sobretot és un perfil professional, com ha dit el senyor alcalde, que sobretot, a part del currículum i de les competències professionals, puguin garantir també aquestes competències transversals o aquest tema que diem dels valors. Els empresaris, les organitzacions, les institucions
volen persones responsables, volen persones que puguin treballar en grup, volen persones que tinguin empatia amb un projecte empresarial, volen persones que siguin capaces de fer mobilitat i que dominin llengües, etc. Algunes les vaig passant ràpidament perquè també tenim canvis en l'àmbit sociocultural. Insistiré en aquest tema també perquè ho ha dit el senyor alcalde i voldria remarcar una qüestió. Atur juvenil, 50%. Clar, a partir d'aquesta xifra algú podria desanimar-se i dir ostres, potser no val la pena estudiar una carrera universitària perquè, doncs, sí és veritat, 50% d'atur en el jove català, però alerta, si fragmentem o segmentem d'aquests joves quants són els titulats universitaris, resulta que la xifra va davallant i conforme aquests joves universitaris han acabat la carrera, aquesta xifra del 50% minva molt. De tal manera que aquí he posat aquestes franges, aquest 50% de la franja del 18 als 25, si tenen titulats, una titulació ja no és el 50%, estem entre la franja entre el 30 o el 27, que és molt, és molt. Però la idea és, l'estudi universitari aporta un valor i si seguim en els anys, aquesta xifra va minvant molt. També hi ha molts joves que tenen aquesta idea, perquè parlen molt amb els amics, de dir, potser no val la pena estudiar, perquè conec un amic que ha acabat i cobra el mateix que està cobrant un que no té universitat, que no té estudis. Això passa molt, això implica molt, incideix molt. Si és possible i és veritat, moltes vegades un recent titulat universitari cobra el mateix que un que no té estudis. Això és veritat. Però alerta, la persona que té estudis universitaris té un tram a recórrer, té una projecció al cap de 3, 5, 10 anys que va augmentant la seva potencial econòmic. Això hi ha estudis, ara no em detenc amb les xifres, però és important que es vegi aquesta perspectiva, diguéssim, més de creixement també professional i econòmic. El professional d'avui en dia és un professional que alhora ha de ser especialista, venim d'una tradició recent que insistia molt en l'especialitat, però és molt important també que tingui una bona formació bàsica, perquè com que el món va canviant tant, aquesta formació bàsica és la que ens dona la visió de conjunt de les coses. I alhora també és molt important que tingui capacitat de parlar amb altres professionals que vinguin d'altres procedències, d'altres camps del coneixement. Per tant, parlar avui només d'un professional amb aquesta idea de superespecialista seria fals. Hem de buscar un professional i, per tant, hem de mirar, quan mirem les carreres universitàries i les universitats, que juntament amb l'especialitat garanteixin una formació bàsica general suficient, sòlida, que ens duri per tota la vida i alhora també una capacitat de parlar amb altres persones. Per exemple, si estic parlant d'una carrera de l'àmbit sanitari, que sigui capaç, doncs, un farmacèutic parlar amb un metge, però parlar amb un infermer, parlar amb un fisioterapeuta, perquè avui en dia la realitat de la salut, de la sanitat assistencial, fa que els professionals parlin molt entre ells. Tot això són petits canvis que fan produint una complexitat. I els joves també heu canviat. Heu canviat, teniu unes característiques que no les judicarem en absolut, sinó que les descriurem. En general, els joves actualment, la professió que han desenvolupat els seus pares doncs no els resulta excessivament significatiu. Allò que des de l'avi anava baixant una mateixa professió pel pare o la mare i arribava a la tercera generació, s'ha anat acabant, encara continua, però no incideix igual que abans. Els joves, en general, us agrada molt l'activitat, fer coses, però us costa més reflexionar sobre el que feu. Parar-se una mica i dir, conclusió d'això, conclusió d'aquesta experiència. Els joves hipervaloreu el present. Tot això és important perquè triar una carrera no és només mirar el present, és mirar el futur. En general,
els joves, el perfil dels joves actuals és que ho voleu tot ràpid i de forma superràpida, veloç. Algunes decisions en la vida se necessiten calma, s'han de deixar dormir, s'han de reflexionar 2 vegades, has d'anar i tornar. I aquesta és una decisió molt important. Estem en una època de la transició. Els joves sou superdigitals, fantàstics. Compte, tenim una tentació, que voldríem també triar una universitat, uns estudis només digitalment. A veure, la informàtica, les pàgines web ens poden ajudar molt, però escollir una carrera universitària, anar a una universitat, no es pot fer només a base de consultes digitals. Hem de fer més coses. Per tant, dit tot això, tots aquests elements barrejats fan que honestament, els joves, si teniu aquesta sensació de que és difícil escollir una carrera universitària, és que en el fons ho esteu fent bé, perquè objectivament és complex. I si els pares teniu la sensació de que el tema està costant, és que realment, objectivament, doncs això és complex. I per tant, és aquí on s'escau tenir instruments. Segona part. No sou la primera generació. No són únicament per primera vegada els nostres fills que han de triar universitat. Altres generacions passades, ho han fet amb un seguit de criteris. Si aquests criteris del passat van bé, els podem aplicar. Recordo alguns. Per exemple, abans es parlava molt de la vocació. Aquesta idea, aquest gust, aquesta projecció per ser mestre, la vocació de mestre, o sigui, la vocació de metge. Si a algú això encara li funciona i això que és un element de confirmació d'una elecció, endavant. Altres, he dit que minvat, però podria servir. Aquesta tradició familiar que és grata, que és possible, que la continuem conreant a casa nostra, endavant. Altres abans pensaven dir, jo vull triar una carrera on pugui garantir la fortalesa del sector. Això és més difícil, avui garantir fortalesa, no? Però bueno, si això funciona. O abans, com hi havia poques universitats, el criteri era la proximitat o l'única universitat que podia triar això. Altres també, evidentment, consideraven molt el tema de la possibilitat econòmica. Tots aquests criteris que han format part del nostre llegat del passat, si funcionen avui, en les persones, en les famílies, tant de bo. Però, de fet, avui els experts diuen sobretot que els joves, les famílies, les persones s'han de remetre a 2 factors fonamentals per escollir una carrera. El primer factor seria aquesta connexió dels estudis que jo estic buscant amb les característiques i les habilitats personals. Cadascú dels presents, cadascú de vostès, cadascú de vosaltres, teniu unes característiques i unes habilitats. Llavors, la professió m'ha d'ajudar a desplegar, a desenvolupar aquestes característiques i aquestes habilitats personals. Alhora, segon factor fonamental, la connexió dels estudis amb els meus interessos, amb els meus gustos personals. Avui, tots els estudis, grups de recerca de les universitats, entorns digitals que fan estudis sobre el tema, enquestes, apunten aquests 2 factors. A mi una carrera l'haig de veure, me l'haig d'imaginar com una potenciació de les meves característiques, com una canalització de les meves habilitats, de les que ja disposo o de les que jo penso que podré desenvolupar. I segon, un estudi, una carrera, ha de respondre als meus interessos i ha de respondre als meus gustos. I això, com s'esbrina? Com es discerneix? Amb un trípode, amb 3 coses. La primera, molt important, si aquesta primera no es fa bé, no podem continuar. La primera, informació, informació, informació. Ja que es tracta d'un procés de transició, aquest element objectiu de la informació és molt important. I aquesta informació on? Doncs és informació que podem rebre a les escoles, als instituts, als centres d'ensenyament, a través del professor, a través de l'orientador. Ens expliquen moltes coses bones i positives. Aquesta informació també està penjada en el món digital via, de vegades,
els departaments, per exemple, d'ensenyament, el departament d'universitats, que tenen moltíssima informació, però també hi ha una sèrie de portals que són privats no vol dir que s'hagin de pagar, vol dir que hi ha una entitat privada que els ha de gestionar, perquè són periodistes, perquè són psicòlegs, que jo us recomanaria molt perquè us poden ajudar de veritat molt i molt. Per exemple, un portal i Educa Web. Són portals que ofereixen moltíssima informació comparativa sobre un estudi en l'àmbit de Catalunya o, per exemple, hi ha tests que estan penjats en digital que m'ajuden a descobrir les meves capacitats o, si més no, a confirmar-les o desconfirmar-les. Per tant, informació, informació. Fires, salons de l'ensenyament, però hi hauria un element que no voldria deixar en el tinter i és, sobretot, les sessions informatives que ofereixen les universitats. S'ha de trepitjar territori concret. No us deixeu només convèncer per explicacions o bé d'un altre o bé digitals. S'ha d'anar a veure una facultat com és, com m'expliquen psicologia, com m'expliquen enginyeria, quines instal·lacions tenen, com en reben, com m'acullen, haig de veure. Aquest aspecte és fonamental i que sigui la persona que d'una manera individual faci aquest esforç. Això suposa moltes vegades temps, dedicació. Bé, ja hem dit que aquest era un tema que dedicava una certa transició i un cert temps. Per tant, les sessions informatives que ofereixen les universitats és molt important. Altres coses que es poden fer, estar atents a presentació de trajectòries professionals concretes, de vegades als instituts, als centres, o bé perquè tenim coneguts, doncs hi ha persones que s'ofereixen a explicar-me què vol dir avui ser metge, com ho vencia, doncs estar atents a això. Conèixer el perfil d'ingrés que normalment les universitats en les seves pàgines web diuen si vols fer aquesta carrera, el perfil previ, el perfil d'entrada que necessites ha de ser aquest. Doncs això ens pot orientar. Conèixer una mica el mercat laboral, conèixer les dades d'ocupabilitat de cada segment. Per tant, primer punt, informació, informació, informació. Ara bé, és suficient la informació? No. Hi ha un segon aspecte, que seria una segona pota de tot aquest procés, que seria l'autoconeixement, que cadascú dels joves s'ha de fer sobre si mateix i que també pot ser ajudat per els orientadors, pels tutors, pels pares. Quan dic autoconeixement vol dir una autoexploració de quins són els meus gustos, quins són els meus interessos, com em situo jo davant de les grans branques que estan organitzats als estudis de les universitats, si m'agraden més els arts i humanitats, si més aviat em veig jo pròpiament d'un perfil de ciències, quines qualitats o quines habilitats personals d'alguna manera són les que jo destaco més però que realment tinc consciència d'això i que m'he explorat, quines orientacions sobre el meu perfil concret, sobre quines indicacions concretes he rebut a l'escola, aquest coneixement, com veig, diguéssim, l'encaix d'una nota de tall que potser aquests 2 últims anys ha hagut en aquesta universitat i com vaig jo de notes, com vaig jo de domini respecte a unes matèries que són fonamentals en aquesta carrera, etc. Altres qüestions. Com valoro els diners? Amb algunes carreres, avui estem en un context de crisi econòmica, certament, però en algunes carreres, bàsicament algunes carreres, la projecció econòmica, els estudis ja diuen que no és tant com un altre, amb tot el respecte, perquè jo sóc mestre, però un mestre, bàsicament l'estatus, evidentment que pot ser coordinador, director d'un centre, etc., però la projecció de recorregut que normalment pugui tenir, per exemple, un enginyer, parlo de forma general, té un potencial major objectivament que el d'un mestre. Això no significa que un sigui una carrera més digna que una altra o que es realitzi més, és una altra cosa, no? Però hi ha persones que en la seva vida el tema dels diners són molt importants, que no necessàriament perquè no és el valor últim, hi ha altres valors més importants que els diners, ho ha de tenir present, no? Per tant, explorar-me en el fons significa, i atenció també als joves i als pares, fer-me una pregunta que va molt més enllà de la universitat. Què vull ser? Quin tipus de persona vull ser? Quin tipus de professional vull ser? Com vull viure? Perquè en definitiva la professió
serà un instrument que aglutinarà aquestes preguntes. Per tant, si us feu preguntes de fons quan estem pensant en la universitat, anem ben encarrilats. Si ens ajuden a fer-nos preguntes de fons, anem ben encarrilats. I tercera pota, molt important, informació, autoexploració, i després jo el que subratllaria és que en aquesta època, diguéssim, de la transició, és molt important aprofitar i tenir experiències. O bé revisar sobre les experiències que hem tingut o afavorir aquest temps, que dura 1 any, 2 anys, 3 anys, per tenir-ne noves experiències, tenir-ne de noves. Per exemple, com m'he trobat amb les assignatures del batxillerat, però amb sinceritat. Com m'ha anat el treball, el treball de síntesi, el crèdit de síntesi, el treball de recerca, com m'ha anat. Escolta'm, aquesta universitat està proposant uns tallers el dissabte, o tals dies, unes sessions, no informatives, no, sobre un perfil. Per què no hi vaig? Hi ha moltes universitats ara que estan oferint tallers sobre allò que tenen com a coneixement perquè els joves tinguin un petit tast. Doncs això s'ha d'aprofitar, perquè això no és parlar en teoria, és fer una experiència. I aquesta experiència em pot dir, mira, això m'agrada, això m'interessa, això és del meu grat. Doncs aquest element és important. És important. Voldria acabar aquesta segona part amb una, no diré nota negativa, però hem de ser conscients que, tot i que jo pugui fer un procés de discerniment basat en la informació, basat en l'autoconeixement i basat en aquestes experiències, també he parlat d'un 19% d'abandonament a primer. S'han fet estudis i s'ha preguntat als joves per què han abandonat a primer. I fixeu-vos les raons. Les raons, moltes d'elles, tenen a veure amb 3 o 4 coses només, però que és important que les coneguem. La primera, falta de competències acadèmiques, és a dir, he entrat en uns estudis que em demanen una preparació específica, unes competències específiques, i jo a priori no les tenia. I això ha afavorit una situació difícil i he abandonat. Normalment no és una per separat, són diverses, però una mica perquè entenguem. He arribat a la universitat i encara no sóc capaç de planificar-me el temps i gestionar el temps. A la universitat t'has de planificar, t'has de gestionar el temps, i si això no ho saps fer, perill, es pot encendre la bombeta vermella. A la universitat, que jo pensava que em portarien la professió molt a l'aula, m'he trobat amb universitats que els profes són molt teòrics. M'he desinflat, no està responent als meus interessos. I alguns alumnes diuen, abandonem, perquè en aquesta facultat que jo pensava que m'explicarien aquesta carrera d'una manera molt guai, molt pròxima, molt motivadora, m'estan explicant rotllos patateros. Em desinflo, no m'interessa això. Això són respostes, buidatges de treballs de camp fets sobre els joves. Segona, com que una carrera universitària pot durar 4 anys, un grau, però també, si vaig repetint alguna assignatura, potser una mica més, de vegades aquesta constància, i no he tingut cap suport, m'he desmotivat, m'he desinflat, això és un altre motiu. Un altre motiu és que s'han ajuntat circumstàncies familiars, dures, difícils, que han produït un sotrac en la família, no he tingut un recolzament, no he tingut un punt de referència i em fan abandonar. Aquests elements emocionals o aquests elements materials. Falta de model de referència. Hi ha gent que provenia d'un estil metodològic d'una escola i potser s'ha trobat en una facultat, en una universitat, que de cop i volta la metodologia, el model formatiu ha canviat molt i això ha produït una crisi i ha produït una manca d'adaptació al canvi. Hi ha gent que diu, abandonem perquè no m'he integrat. En el meu grup de l'escola em feia molta pinya, però aquí arriba gent diferent i no m'acabo d'acostumar. La insatisfacció pel procés d'ensenyament-aprenentatge i després una altra cosa molt important, que sembla redundant però és molt important. Un últim factor d'abandonament és la falta d'assistència a classe. És a dir, quan un comença a faltar a classe, comença a desconnectar.
I quan comences a desconnectar, cada vegada et costa més connectar. I per tant al final abandones. Per tant, anar a una classe, sobretot el primer any d'universitat, no és una cosa menor, no és una cosa secundària. Perquè hi ha un tant per cent de gent jove que abandona la universitat perquè diu, ja arribaré, ja enganxaré, ja connectaré. Sí, però això té un cost, un esforç molt important a la universitat i aquest és un dels factors objectius d'abandonament dels estudis universitaris, sobretot a primer. Tercera i última part. I ara imaginem-nos que ja tenim, després de tot aquest procés, ja hem escollit una carrera. Hem acabat el procés? Doncs no. No hem acabat el procés. Per què? Perquè vull imaginar-me que la vostra elecció és una llavor, és un somni. Però evidentment una llavor necessita un temps, necessita sobretot una terra fèrtil perquè pugui produir fruit. La pregunta és, en quina terra estic disposat a buscar, quina terra més o menys fèrtil estic disposat a buscar perquè aquest somni, perquè aquesta llavor tan important per mi en aquest moment de la meva vida pugui fructificar al 1000 per 1000. Per tant, ens podria passar que haguéssim fet molt d'esforç en escollir aquella decisió meva personal del meu estudi, ja ho tinc, però que resultés que ara, en el moment de triar en quina universitat, ho fes ràpidament. Tots els títols universitaris, a efectes administratius, valen igual, però és que jo sóc diferent. La meva història és diferent, les meves característiques són diferents i les universitats són diferents. Les facultats, entre les facultats de psicologia, per exemple, de la pública, són diferents. I de vegades tenim moltes possibilitats d'escollir. Certament, apel·lant al cas de Blanquerna, per exemple, fins ara, farmàcia, només tenim una possibilitat a tot Catalunya. A partir del curs vinent tindrem dues possibilitats i per tant complementàries. Però pensin, per exemple, que d'infermeria podem triar 17 opcions a Catalunya. Magisteri, 9 opcions. M'és igual qualsevol opció? Realment, per tant, aquesta imatge de la llavor i la terra, que hi ha molta relació, és molt important, per tant. Per tant, la segona qüestió molt important a decidir, que té total continuïtat, és no només quina carrera, sinó en quina terra, similitud, que seria en quin context universitari. I sobretot del context universitari el que seria el model formatiu. Acabo la ponència o la conferència emmarcant el que jo diria que són 8 criteris, ja no, com he dit abans, per escollir carrera o grau, que seria la informació, l'autoconeixement i les experiències, sinó per dir, a veure, quina universitat em convindria a mi? 8 coses que hauria de pensar. La primera qüestió és, sobre aquella facultat, sigui pública o privada, sobre aquella facultat que he decidit, conèixer l'arrelament social, el reconeixement que té aquella facultat, el prestigi social que té sobre aquella carrera. Perquè a vegades algunes universitats d'alguna carrera tenen molta marca i d'altra no tant. Per tant, insisteixo, evidentment tots els títols són iguals, però ni les persones ni els models formatius sempre són iguals. Per tant, quin és el reconeixement que té aquella facultat on jo he pensat, he mirat una mica, quin reconeixement social, quin reconeixement professional té aquesta universitat, aquesta facultat concreta. El segon criteri, quina és la qualitat i quina és la metodologia docent? Fonamentalment s'estan parlant encara de classes magistrals o hi ha una activitat de l'ensenyament-aprenentatge en clau de personalització? Fem grups grans o també hi ha grups petits? Hi ha activitat de seminari? Hi ha seguiment tutorial? Com és l'avaluació? Encara només funcionem per exàmens finals i un o dos? O hi ha un treball continuat? Jo m'haig de preocupar per la qualitat docent, per la metodologia. Per tant, la qualitat docent, la metodologia, pot ser un segon criteri per dir, m'interessa més aquella facultat o aquella altra, tot i que el títol, el grau ja el tinc clar. Tercer criteri,
les instal·lacions, els laboratoris. I per això és molt important anar a veure si les instal·lacions i els laboratoris estan al dia o encara tenen ordinadors d'aquells en fundària. Clar, és que alguns centres encara tenen aquests ordinadors. Si realment, quines instal·lacions, què m'estan oferint? Aquests laboratoris, tot el que sigui aquest aspecte. Un altre element molt important és la dimensió professionalitzadora. La majoria dels joves, la majoria de la gent que va a la universitat, alguns és veritat que continuaran després fins al doctorat i es dedicaran a la recerca i a la docència universitària, però la majoria el que vol és ser un professional i col·locar-se en l'àmbit del mercat de treball. Aquesta universitat concreta, aquesta facultat concreta que jo he pensat un grau, com treballa aquest tema professional? Per exemple, vindran professionals a l'aula? Tindré professors professionals a l'aula que m'expliquin coses? Com s'enfocaran les pràctiques? Mirin, abans de Bolonya, només unes quantes universitats feien pràctiques. Ara Bolonya obliga a fer pràctiques. Per tant, totes les universitats fan pràctiques. Però podem preguntar, escolta'm, aquestes pràctiques, qui selecciona les empreses? Va a voleo o hi ha un criteri de qualitat? Com se segueixen aquestes pràctiques? Hi ha un tutor a la universitat? Hi ha un tutor al centre de pràctiques? És a dir, de dir fem pràctiques a fer unes pràctiques de qualitat, hi ha un salt enorme i això ho haig de preguntar. Tenim a la universitat estructures en la línia d'emprenedoria, laboratoris de simulació, etc. Fan congressos, venen empreses a parlar en aquestes universitats, en aquesta facultat que jo tinc. Això s'ha de preguntar i això és un criteri de discerniment. Quins instruments tindran a l'abast els estudiants? Per exemple, pel que fa a ajuts econòmics. Què hi ha d'ajuts econòmics, de beques, a part de les beques del Ministeri, ajuts socials, beques a l'excel·lència, beques al talent? Hi ha, per exemple, la possibilitat de fer feines, d'oferir-me com a becari i guanyar uns dinerets d'aquesta facultat o no? Això ho puc preguntar. Hi ha, per exemple, una intranet que ofereixi feines encara mentre no soc titulat per guanyar-me la vida o no? Si tinc també alguna dificultat de tipus emocional en la metodologia de treball, tinc algun suport? És a dir, quan acabi la carrera tindré un servei que m'ajudarà a buscar el camp laboral, ajudar-me a l'ocupabilitat, hi haurà un alumni, una associació que m'ajudarà, farà el seguiment? Quins instruments posa aquesta facultat? Algunes facultats posen 20%, 30% i altres molt. Si jo tinc clar aquests criteris puc anar fent un discerniment. Un altre criteri molt important. Aquesta professió actualment, però sobretot mirant al futur, ha de tenir una forta marca internacional. Totes les professions, totes. Aquesta facultat com juga l'element de la internacionalització? Quins programes ofereix als alumnes de segon, de tercer? Venen professors estrangers? Contracten professors estrangers? Quants? M'ho pot dir vostè? Quants professors estrangers estan donant classes aquí? Quants programes tenen perquè pugui marxar? Etcètera. Quines estades m'estan oferint? Llargues, curtes, mig termini? Tot això es pot preguntar i són criteris objectius. Escolti'm, aquesta carrera, ara que és tan important l'anglès, quantes assignatures tindré jo en anglès? Perquè no és només una qüestió si el B1, B2, si el FIRST. Farem pràcticum ja amb assignatures que es facin en anglès? Escolteu, moltes escoles ja ho estan fent, això. Per tant, si ja ho estan fent centres educatius no universitaris, més ho puc preguntar, més ho puc reclamar i dir-me, escolta'm, tant % d'assignatures que es facin en anglès en aquesta facultat. Internacionalització, per dir un cas. I el 7è i el 8è. Si la universitat és un agent educatiu superior, haig de preguntar, i quan acabi el grau, s'acaba la professió? O la universitat, aquesta facultat, em podrà oferir més coses? Avui ja sabem tots que el bon professional ha d'estar en constant reciclatge, en constant formació permanent. Per tant, aquesta és una universitat que ofereix màsters, postgraus, que ofereix doctorats, o sobretot està oferint graus. Això és un criteri important. I segon i últim punt,
Quan parlem, de fet, l'espai europeu deia espai d'educació superior, educació. Aquesta facultat contempla el tema dels valors, perquè finalment hem de ser ciutadans, finalment hem de ser bones persones, hem de ser no només bons professionals, sinó professionals bons. I en moltes empreses el que volem són persones. Per tant, si parlem d'educació superior, hem de preguntar, escolti'm, aquesta facultat realment educa o no? Perquè hi ha universitats que no volen educar, ho diuen, nosaltres no eduquem, només informem, només presentem coneixements, només abordem el tema de la societat del coneixement. Si les empreses demanen persones formades, educades, amb valors, potser aquest element d'educació superior també em pot ajudar si aquesta facultat concreta pot ajudar-me. Per tant, no és una decisió, són dues decisions, la dels estudis i el d'una universitat. I quines poden ser les tasques dels pares? Acompanyar per explorar, orientar per empoderar els nostres fills i ajudar per possibilitar. Fa unes quantes dècades, a una determinada edat, els pares compraven el cotxe al seu fill o li regalaven el carnet. Escolti'm, ara, pares, el millor que poden fer pels seus fills, el millor, és invertir en educació. Cadascú, evidentment, en funció de la seva butxaca i de les seves possibilitats. Però si quan diem que invertir en educació és bo per un país, que sí, també invertir en educació ho és molt bo per una família i per una persona. Per tant, davant d'una situació de crisi on hem de saber gestionar molt bé la nostra projecció econòmica, deixem-nos de cotxes, fins i tot, perdoneu, els joves, de telefonies mòbils, invertir en educació. Per tant, acompanyar, orientar i ajudar en aquestes dues etapes. En aquesta primera etapa que suposa les dues seleccions, estudis i facultat i universitat, i molt important, pares, mantenir l'atenció positiva, el seguiment positiu durant el primer any. El primer any de la carrera és clau, perquè un jove que el primer any acaba el primer passant al segon dient he encertat, això aporta un element positiu de satisfacció, de validació de que aquella decisió que ha fet i, per tant, acompanyar-lo sobretot durant el primer any és un dels actes que els pares podem fer profundament educatius. Moltes gràcies per la seva atenció. Bé, veig que us aixequeu, però hi ha ara la part de col·loqui que pot interessar-vos a tots. En aquests moments a la taula s'han incorporat la doctora Isabel Pérez, s'ha incorporat el professor de la Salle, en Jaume Abella, a la part company meu de carrera. Fa 25 anys començàvem la carrera. Jo recordo una sessió com aquesta fa 25 anys a la sala d'actes de l'Institut, a la qual no teníem totes les eines per conèixer les facultats com podeu tenir vosaltres. Com deia el doctor Ibars, segur que molts de vosaltres ja heu entrat a les visites virtuals que podíeu fer per les diferents facultats, però jo també us aconsello que trepitgeu el territori. Jo vaig tenir l'oportunitat, en aquell cas, d'assistir a una de les jornades de portes obertes que la Salle feia, i com deia el doctor Ibars, ara les fan moltes més facultats, però fa 25 anys no era així. Jo el que vull és que, ja que tenim aquí a dos orientadors, la doctora Isabel Pérez i el Jaume Abella, que trenqueu el gel i obrim un torn de preguntes. Tenim la Clara, que està per aquí a la sala amb un micro inalàmbric, des d'aquí anirem una mica gestionant les preguntes, però pregunteu tot allò sense por que vulgueu d'aquestes o d'altres carreres. Obrim el torn de preguntes. No em puc creure que ningú en tingui cap, ni pares ni alumnes. Ningú té cap dubte? Estic convençut que la que hi hagi la primera pregunta sortiran més, però hi ha d'haver la primera. Mira, ja hi ha algú allà que pregunta. Perfecte. Bona nit. Se sent? La meva pregunta va adreçada amb aquest últim comentari que ha fet sobre la Facultat de Farmàcia, una facultat nova
uns estudis nous amb aquesta universitat. I em surt el dubte, com escolliu el professorat? Quins criteris seguiu per poder escollir professorat nou amb un ensenyament nou com podria ser la carrera de farmàcia? Com us nutriu? D'on agafeu el professorat? Quins criteris seguiu? Bona nit. La veritat, la nova carrera de farmàcia està molt pensada, està dissenyada amb l'expertesa de dues institucions referents en l'àmbit, per l'Institut Químic de Sarrià, on té tot el professorat que ha desenvolupat durant molts anys tota la formació en ciències químiques, i per altra banda hi ha la Facultat de Ciències de la Salut Blanquerna, que aportarà tot el coneixement, 20 anys d'expertesa amb tots els professionals que hi treballem en la facultat, i la combinació d'ambdós facultats permet crear un disseny curricular de luxe. Realment serà un luxe, serà un privilegi aquest tipus de formació universitària, perquè agafa els dos valors afegits de les dues institucions. No sé si li responc. Bé, mentre us penseu més pregunta... Perfecte. Per complementar, simplement, és a dir, no és tant una facultat que neix de Bellnou, sinó que és un projecte que, diguéssim, és una agregació d'experteses. Si coneixen una mica la carrera de farmàcia, els primers 2 anys hi ha molta química, tant orgànica com inorgànica, etc. Llavors hem fet un conveni amb l'Institut Químic de Sarrià, que té indubtable prestigi en la història de Catalunya sobre el seu coneixement, tant en recerca com en docència de la química, porten més de 100 anys, i nosaltres tenim un també coneixement important del món assistencial, sanitari, i hem intentat fer un currículum que en aquest moment jo diria que en cap cas és alternatiu, és complementari. El que no pot ser és que Catalunya, que el País Valencià, tingui 3 facultats de farmàcia, i Catalunya, tenint en compte la tradició de laboratoris farmacèutics, tenint en compte la xarxa hospitalària o tenint en compte el nombre d'oficines farmacèutiques, només tingués una facultat. Per tant, no és que ho facin malament a la UB, no, ho fan molt bé, però és que nosaltres també ho volem fer molt bé com a servei al país. Gràcies. Mentre us penseu més preguntes, perquè estic segur que n'hi haurà alguna més, el que m'agradaria és que l'Isabel presentés una mica qui ets tu, i així d'aquesta manera potser obrirem alguns interrogants a la sala i després també li demanarem al Jaume que et presentis tu mateix i enginyeria en aquest cas. Bé, doncs, com m'ha presentat abans, jo soc responsable dels graus de salut que s'imparteixen a Blanquerna, d'infermeria, fisioteràpia i nutrició, i de la part de farmàcia quan comenci el mes de setembre el nou grau de farmàcia. Aleshores, aquests graus de ciències de la salut, una mica en la línia que explicava el doctor Ibars, estan fonamentats en una experiència fonamentada en la pràctica. Tot aquell coneixement que s'imparteixen a nivell teòric, l'alumne de forma ràpida ho pot integrar en l'entorn de la pràctica. Això és essencial a l'hora de triar universitat. Quins centres hi ha de pràctiques? A on puc fer jo aquestes pràctiques? Quan les puc fer? Les puc fer a primer o les puc fer quan ja estic acabant la carrera? Això és un tret importantíssim, és un element de dir, si la pràctica a mi em permet conèixer quina serà la meva professió, quan més aviat ho descobreixi, molt millor. Si m'agrada, fantàstic. Si no m'agrada i ho descobreixo que a primer no m'agrada, doncs tinc capacitat de reconduir. Si descobreixo a tercer o quart que la professió no m'agrada, hauré fet un camí que no serà en va, però segurament diferent. També el fet d'aquestes titulacions, infermeria, fisioteràpia, nutrició, hi ha una base també de desenvolupament amb grups reduïts que permet sobretot analitzar situacions de gran complexitat. El món de la salut és molt complexa, la complexitat no es pot generar o treballar mai des dels grups de grans classes magistrals, per tant, quan s'han de resoldre casos clínics, quan s'han d'analitzar situacions personals, psicològiques, que acompanyen les malalties, etc., és molt important poder treballar
treballar en grups petits, on l'estudiant té capacitat d'obrir-se molt més, de compartir amb els seus professors, amb els seus tutors que segueixen personalitzadament tot el seu procés d'aprenentatge, i per tant això és una riquesa, a part de tot el contingut que marquen els currículums. Gràcies, Isabel. Jaume. Gràcies, Francesc. Bé, jo soc professor de l'Escola d'Enginyeria i soc orientador acadèmic. Per tant, com a orientador acadèmic atenc alumnes que volen plantejar-nos uns estudis d'enginyeria per explicar-los què és una enginyeria i quines opcions hi ha, i tenim a la Salle. I per l'altra banda també soc professor, per tant dono classes, però com a professor la meva funció no és donar classes, el meu objectiu no és donar classe, el meu objectiu és el que nosaltres diem, nosaltres polim diamants en brut perquè trobin feina, i per fer això fem 3 coses bàsiques molt importants, que no és només estar a classe. La primera que fem és saber què necessita l'empresa perquè l'alumne després sigui vàlid, per tant contacte continu amb l'empresa. Segon, em dedico molt a fer innovació docent, per tant quina és la millor manera perquè l'alumne disfruti, diguéssim d'alguna manera, se li passin les hores volant, passant-se potser 5 hores al laboratori i no se'n doni compte, i estigui aprenent, innovació docent. I la tercera, al final el que fem és, molt bé, i empresa, un cop tenim aquests alumnes a l'empresa, què penses d'aquests alumnes? T'agraden, no t'agraden, valen, no valen, etc. Per tant, diguéssim, la nostra funció no és només això. I això també ens permet veure els alumnes com evolucionen al llarg de la carrera i per tant d'aquesta manera orientar els nous que es volen plantejar uns estudis com aquests. Penseu que, com el Francesc i tal com ha dit el doctor, la motivació és un dels principals factors. Per tant, hem de buscar una cosa que realment a nivell d'estudis ens motivi i, evidentment, també hi ha una part molt important que és el tema del mercat laboral i hem d'analitzar molt bé com està les sortides professionals en qualsevol dels sectors. I tant, Isabel. Bé, jo volia comentar que quan un està buscant universitat, el que és molt important, com han dit abans, és trepitjar el terreny. Trepitjar el terreny i parlar amb els professors. Els professors, com viuen la seva professió, quina il·lusió tenen al darrere, quina motivació, estan entusiasmats amb el que fan. Això, en el moment que tu trobes algú que t'explica la seva feina, que te l'explica amb il·lusió, és capaç d'engrescar. Si jo encara no estic del tot motivat, però trobo algú que em ven, que m'explica la seva professió amb molt de ganxo, amb molta il·lusió, serà un moment molt important per decidir-me cap allà on vull escollir. Ara hi ha preguntes, no? Aquí davant, sisplau, Clara. Hola, bona nit. Abans que res, agrair l'exposició que ha sigut molt clara del doctor Ibars, i la meva pregunta fa referència al tema de la vocació. Jo recordo fa 40 anys, que és quan jo tenia l'edat d'aquests estudiants que hi ha aquí, que els meus companys dels cursos que jo estava, una gran part de gent tenia molt clar què faria. Acosta't una mica més al micro, sisplau. Una gran part tenia molt clar què faria perquè tenia una vocació determinada cap a un determinat tema. Avui dia detecto, sorprenentment pels meus fills i companys seus, que pràcticament cap sap què farà a la universitat, i a mi em deixa bastant desconcertat, perquè trobo que, malgrat les dificultats i els canvis i les complexitats del món actual, hi ha una cosa vocacional que jo em sorprèn que s'hagin perdut tant pel camí durant 40 anys. No ho acabo, és una cosa que em sorprèn una mica. No sé si és un cas especial el de l'Institut de Puigcerdà o és freqüent, però és una cosa que em sorprèn molt. Precisament jo, per exemple, hi ha carreres que trobo absolutament vocacionals, com puguin ser medicina, magisteri principalment. Hi ha moltes carreres que si no tens vocació, val més que no t'hi fiquis. I en canvi, pel que veig, hi ha molta gent que es fica a estudiar segons quines carreres sense cap mena de vocació. Això es confirma que és així, que és general. I teniu alguna explicació d'aquest tema? Jo crec que estem davant d'un fenomen fonamentalment cultural i antropològic. Cultural i antropològic. És a dir, jo crec que hem passat d'una societat que tenia una mirada sobretot al futur, amb un futur
més positiu, més bo, a un tipus de societat que està molt, perdó l'expressió, enganxada al present, al immediatisme, i llavors potser la paraula vocació sempre també feia referència a la idea de no només una cosa que m'agradi, sinó que aglutini el meu projecte de vida. Avui, entre els joves, jo em dedico també a fer classes a la universitat amb joves, parlar de projecte de vida costa una mica, perquè de vegades volem viure tant al present de forma immediata. Per tant, jo crec que és un problema bàsicament cultural, antropològic, però sí que voldria dir una cosa important a partir d'aquesta pregunta que crec que és molt bona. En relació a la vocació i a les professions, abans normalment les imaginàvem les professions molt en un calaix, d'una manera molt concreta, mestre, infermer, enginyer. Aquesta idea de la segmentarització de les professions i per tant dels títols, això avui no és així, ha evolucionat, perquè en la pràctica professional, des d'una professió, precisament en contacte amb els diferents escenaris laborals o en contacte amb diferents, diguéssim, realitats, pot ser que puguis fer moltes coses. Els joves moltes vegades diuen, escolta'm, fent enginyer podré fer això? Sent fisio podré fer això o altre? Llavors és important entendre el que ha dit en Jaume, aquesta dimensió d'innovar una professió i innovar-te tu com a persona. Per no fer cap cosa explicaré el cas del meu fill. El meu fill és enginyer industrial i durant 2 anys i mig va estar treballant a Metges Sense Fronteres. No m'equivoco d'ONG, Metges Sense Fronteres. Per què? Els Metges Sense Fronteres, la primera instància, el primer que fan quan han de muntar un campament és muntar el campament abans d'enviar els metges, i això ho fan enginyers. Per tant, fixeu-vos, pot treballar en una ONG sent enginyer industrial, treballant amb metges en un context de solidaritat. Això és ser enginyer en el segle XXI. No és només, potser ara simplifico, aquella idea molt segmentada, molt tancada. Per tant, jo crec que és important engrescar a les persones joves a dir, escolta'm, quan t'agradi una professió, innova-la, innova tu mateix, busca treballar amb altres, busca escenaris, potser alguna cosa no podrà ser, però hi ha coses que es poden inventar, es poden fer, no? Per tant, jo crec que agafo la pregunta perquè jo crec que de vegades encara pensem les professions massa blanc, negre, verd. Hi ha molts jocs del món del treball que són molt més pluridisciplinaris, que són més colors, i jo crec que això també pot donar una sortida interessant a aquella persona que digui, em sembla que d'aquesta manera sí. Sí, si em permeteu, totalment d'acord amb el doctor Llobars, en el fons, jo sempre faig el símil. Quan anem a comprar un cotxe, i ara no posaré l'exemple del cotxe perquè ja és molt jovent, no? Posem l'exemple d'un mòbil. No? Què fem quan anem a comprar un mòbil? Doncs en remenem 40 i fins que no trobem el que ens agrada ens el quedem. En canvi, quan escollo uns estudis universitaris, moltes vegades vaig a cegues i un cop ja hi soc ja m'hi trobo. Per tant, què seria el millor? Ostres, no hi hauria manera de provar-ho abans de ser-hi? Seria el millor. Per tant, aquí és una de les accions que abans comentava, és a dir, tallers, xerrades, accions que es facin a les diferents universitats perquè tu puguis provar exactament què significa estudiar alguna cosa així. D'acord? Seria la millor opció. En el fons, el millor seria estar un mes a la universitat, a veure què tal, i després decideixo. Això no és possible. Però sí que hi ha moltes accions que fan les universitats justament per nanos de primer i segon de batxillerat perquè puguin provar-ho, perquè vegin realment allò què significa. I que puguin descobrir també després què pots fer, perquè clar, jo puc explicar quina diferència hi ha entre les diferents enginyeries, però quan em pregunten, bueno, i de què treballaré? És que no puc respondre, perquè et mentiré. Primer, perquè la transversalitat és global, per tant, tu pots fer informàtica, pots treballar fent qualsevol altra cosa. Però és que, a més, en aquest món, probablement, quan acabis els estudis, treballaràs d'una cosa que avui en dia no existeix. I aquí està, diguéssim, una de les grans dificultats. Però provar-ho seria la clau. Provar-ho seria la clau. Jo voldria afegir
que sí, provar-ho i parlar amb els professionals, veure quines sortides professionals hi ha, perquè que més si té un fisioterapeuta ho sap tothom, però que, per exemple, la gent que fa dansa necessita un fisioterapeuta, que la gent que toca el violí necessita un fisioterapeuta, que la gent que Kilian Jornet necessita un fisioterapeuta, o sigui, una mica quines possibilitats, que les infermeres poden estar en el cos de bombers, que un nutricionista pot estar igual a l'empresa que en un centre sanitari. O sigui, aquest coneixement, sobretot de la vivència dels propis professionals, és el que obre els camins. Sí que abans era més cert que hi havia 4 carreres molt ben definides i ho tenien com molt clar el que volia ser, però avui en dia la globalitat és tan ampla que si no parles molt bé i veus i coneixes aquests professionals amb l'entusiasme per fer totes aquestes coses, doncs aleshores moltes vegades veus la professió petita i quan comences a descobrir-la és una professió amplíssima. Preguntes? Doncs des de la taula voleu afegir alguna cosa més? Jo m'agradaria acabar amb una reflexió una mica personal per la vivència que tenim dels companys de l'associació universitària. Sí, molts de vosaltres, i em dirigeixo als joves, però també els pares, aquesta tardor, la tardor del 2014, molts de vosaltres agafareu el tren, com nosaltres fa 25 anys vam agafar per marxar a començar una carrera universitària a Barcelona. I amb molts companys de l'Aucer ens trobem i ens expliquem entre nosaltres el que deia abans el doctor Ibars, la gestió del vostre temps quan estigueu a Barcelona. Vosaltres, els que marxem d'aquí de Cerdanya i arribarem a una gran ciutat, majoritàriament Barcelona, que això a la conferència no es diu, però els que marxem de comarques aportem uns valors afegits, haureu de viure amb els avis o amb familiars, col·legis majors, residències, pisos d'estudiants. I això implica aprendre a gestionar no només el temps de l'estudi, sinó el vostre temps personal. Fins ara, quan esteu fent segon de batxillerat, esteu vivint a casa, majoritàriament el llit fet, la roba planxada, la roba rentada i el plat a taula. Quan baixeu a Barcelona i arribeu amb el tren l'endemà, tindreu uns diners a la butxaca i haureu de gestionar llavors sí la setmanada per poder tornar a tenir bitllet de tornada el divendres següent amb ganes de tornar cap aquí. Una cosa més, els que vam marxar fa 25 anys, Jaume, els amics que vam fer allà són els amics nostres d'ara, perquè no hi havia Facebooks, no hi havia WhatsApps, no hi havia la comunicació que teniu ara. Vosaltres ara tindreu els companys d'aquí i els companys d'allà. Però portareu aquest valor afegit, la gestió del vostre temps a Barcelona, que aportarà uns valors que si sou capaços de combinar-los amb l'estudi, tindreu moltes avantatges respecte als altres. Fixeu-vos molts consellers que venen de comarques, directors generals que venen de comarques, perquè els que marxem d'aquí no només canviem de línia de metro per anar a la facultat, canviem moltíssimes més coses quan arribem a Barcelona, a Girona o a qualsevol facultat que aneu, perquè podem marxar a estudiar a Londres, cap tipus de problema. Tema idiomes. Aquest matí he vist una de les presentacions en anglès, m'ha fet il·lusió, perquè realment poder veure que la gent es forma amb idiomes és absolutament necessari. El meu cas personal, vaig fer enginyeria en telecomunicacions a la Salle i em vaig formar amb acústica ambiental. Jo controlava els sorolls de les poblacions. Actualment gestiono temes de joc a empreses internacionals i ho faig mitja setmana des de Puigcerdà. Per què dic això? Una de les preguntes que he trobat a faltar a la conferència, humilment, és que penseu en el territori. Quants de vosaltres voleu tornar a viure a Puigcerdà? Voleu tornar a viure a la Cerdanya? Depèn de quines carreres estudieu, ho teniu més difícil. Depèn de quines carreres trieu, podreu tornar de manera més immediata a la comarca. Penseu en aquest territori, penseu que sou d'aquí, però marxeu, estudieu fora, formeu-vos, estudieu idiomes, però després, si torneu el vostre coneixement a la terra, realment farem que la comarca en si també absolutament millori. Però trieu el que trieu, sigueu feliços i molta sort. Gràcies i fins la propera.